Agricultor, en Agrosaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Gandia és membre de la xarxa espanyola de ciutats saludables. A més, també pertany a Xarxa Salut, la xarxa de municipis per al desenvolupament d'accions intersectorials participatives i en perspectiva d'equitat adherits al quart pla de salut de la Conselleria. Estem veient el cartell que ens anuncia la quarta edició de les jornades de salut comunitària que tindran lloc el pròxim dia 30 d'este mes de novembre en la ciutat de Gandia. Hola, molt bona vesprada. Ja hem vist, parlem de salut. I és que aquesta iniciativa que ens arriba des de l'Ajuntament de Gandia, des del seu Departament de Sanitat i Polítiques Saludables, està tenint una bona trajectòria ininterrompuda des del 2019 amb diferents temàtiques posades damunt la taula, amb la implicació veïnal, amb la implicació del sector professional, en la implicació de tècnics de l'àmbit de la sanitat, tot per ajudar-nos a tindre una vida més saludable en el context de la ciutat, en aquest cas, de la ciutat de Gandia. El pròxim dia 30 tindrà lloc aquestes jornades, quarta edició de les jornades de salut comunitària en la Casa de Cultura de Gandia, en horari de vesprada per a facilitar la participació. Si estan interessats com a col·lectiu veïnal, encara que ja hi ha més de 100 inscripcions formalitzades i la cosa va a destall. Si és que si estan interessats, anem a donar també la informació per a inscriure's a través de la pàgina de l'Ajuntament de Gandia, gandia.es. És molt fàcil inscriure's, participar i contribuir a aquesta vida saludable. La informació no la tinc jo, la informació la tenen les persones que ens acompanyen com a regidora de Sanitat i Polítiques Saludables de l'Ajuntament de Gandia, Liduvina Gil. Liduvina, molt bona vesprada. Bona vesprada. Un plaer tornar a parlar de salut, no? Que sempre és un tema interessant. També té tota la informació perquè ha treballat de valent per a la configuració també del programa d'esta quarta edició d'aquestes jornades. Com a tècnica del departament que gestiona Liduvina Gil, Eva Maurí. Eva, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, deia jo, més de 100 inscripcions ja formalitzades i això va per minuts incrementant-se. És a dir, que això demostra, per a fer una introducció, un pròleg, Liduvina, que interessa en aquest tipus de jornades que van néixer el 2019. Efectivament, ja és la quarta jornada que fem. Sabeu que un any ho dediquem als tècnics i un altre any ho dediquem a la ciutadania, a la formació. Però ja s'ha consolidat com un referent Gandia. Sabeu que a part de tindre diversos premis que tenim, de fet, vam rebre el que és a Madrid, el Premi de la Red Espanyola de Ciutats Saludables a les passejades inclusives, del Premi en este cas d'urbanisme saludable. I per tant, això fa que Gandia siga un referent, ja no només en les polítiques que fem, sinó en este cas un referent en el tema de salut i en el tema de desenvolupar jornades per a formar tant els tècnics com a la ciutadania. I jo vull contar que Gandia inicia aquestes jornades
perquè Gandia vol ser una ciutat cuidadora, no? Que cuida els seus ciutadans. I la manera de fer això va ser adherir-nos a la xarxa Salut i, i a partir d'ahí al quart pla de salut de la Comunitat Valenciana i a l'estratègia de salut en el pla nacional de salut. Això ens va permetre, d'alguna manera, pues, començar a fer un diagnòstic de salut de la nostra ciutat conjuntament en l'espai veïnal i en l'espai tècnic de la ciutadania i dels tècnics de l'Ajuntament de l'Hospital de Salut Pública. I a partir d'aquest diagnòstic hem anat formulant aquests projectes que han millorat la nostra ciutat i que la milloren dia a dia, en projectes en què en totes les coses té que estar la salut. Mm. En tots els processos de l'Ajuntament de Gandia és important tenir la mirada de la salut. Ah, així és. Eva, jo suposo que és tot una responsabilitat, un repte, no? Organitzar aquest tipus de jornades. Estem parlant de salut comunitària, de salut en definitiva, que es pot abordar des de diferents àmbits. Recorde una edició que estava plantejada des d'aquest urbanisme saludable, és a dir, que n'hi ha molts fronts al voltant de la salut. De la salut, efectivament. No? Per a mi sí que és important ressaltar que parlem d'una perspectiva de la promoció de la salut, no una mirada tan enfocada com en la malaltia que pugui tindre quan parlem de salut a nivell de tractament, sinó que així és més a nivell de promoció de la salut. I diferents àmbits. Sí, efectivament. No? Parlem de benestar. Sí. I quan parlem de benestar implica l'àmbit laboral, implica l'àmbit urbà, que comentava ella, no? Implica l'exercici físic, implica la part emocional, el benestar emocional, la salut mental. Ara entrarem al detall. Vull que entre les dues es comenteu un poc com s'ha plantejat i com quines seran les diferents passos en el contingut d'aquestes jornades. Però és molt fàcil, n'hi ha que escriure's, no? A través de la pàgina, Eva, de Gandia.es, no? Efectivament. Tenim dues modalitats. Arrel de la pandèmia, que varen tindre que fer aquestes jornades online, clar, les hem mantès i tenim l'opció presencial i l'opció online. En l'inscripció se selecciona quina volem. Si entreu a la pàgina de l'Ajuntament i la desplaceu cap avall, apareixen els banners, cliqueu en el banner que anuncia la jornada i redirecciona un formulari web on se fa la inscripció. Facilitar la informació en aquesta participació online a través del canal de YouTube, també de l'Ajuntament de Gandia, a través de la línia de via Zoom, es pot participar, i com no, la presencial. Tot arrencarà, heu optat per l'horari de vesprada per a facilitar, no, la participació. Sí, efectivament, quan és veïnal, quan parlem d'una jornada dirigida a tècnics, solen ser pel matí i al llarg de la vesprada, i quan són a l'espai veïnal, pues, solen fer a la vesprada per a facilitar que la ciutadania pugui assistir. Perquè sí, el que ens interessa és que la ciutadania comproven i miren i escolten experiències que es porten a altres municipis, experiències d'èxit, que després nosaltres podem canalitzar de la mateixa manera o podem derivar en altres projectes diferenciats. Però sí que és molt important la visió de veure quins projectes estan fent-se. I esta vegada aquestes jornades hem canalitzat a accions de treball comunitari, accions d'èxit que ja es porten en altres municipis, com a Saragossa, com a Barcelona, d'èxit que estan portant-se endavant, de salut comunitària, que participa tot el barri, conjuntament en el centre de salut, i que els centres de salut generen espais de salut per a aquestes persones que viuen al voltant del barri. Per tant, que són tot una, que no està separat el que és el tema assistencial, el tema de lo que és la ciutadania. Vale? Perquè estem molt habituats a que nosaltres els centres de salut són per anar quan estem malalts, no? Però no, se tracta d'una visió comunitària de que treballen els veïns, els metges, les infermeres dels centres sanitaris, conjuntament fent polítiques en el barri que generen salut. A base de decidir, pues bueno, pues una infermera va decidir que va fer una sortida pel barri caminant en els pacients que té. O avui anem a derivar una acció de planificar en el barri, de fer una acció en el barri que va generar salut i que va evitar que hi hagi contaminació o que hi hagi brutea o que perjudiqui els béns. Així és, estem parlant de fets reals, de polítiques d'àmbit municipal que es dona a terme gràcies a tot aquest treball que es fa en jornades com aquesta que ens ocupa. Anem a parlar de la implicació institucional, perquè aquestes jornades tenen el suport. Anem a parlar perquè estarà present el propi Ministeri de Sanitat, però
abans parlem del suport de la conselleria, amb aquesta inauguració que tindrà lloc a partir de les 5, que està prevista la inauguració. Recordem, dimecres 30 de novembre estarà, com no, l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, però la conselleria també estarà present. Sí, efectivament, estem molt contents perquè tenim el conseller de Sanitat que obrirà aquestes jornades i per nosaltres és un honor perquè això vol dir que la conselleria creu i valora les polítiques de saludables que es porten en Gandia, els projectes que hem fet projectes conjuntament en la conselleria, com és la plaça del Centre de Salut Roig de Corella, sí. I és un treball conjunt de participació ciutadana, en aquest cas de comunitària, de treballar el que és els metges, infermeres, en aquest cas els treballadors de salut pública, els treballadors de l'hospital, els veïns del barri, els tècnics de la conselleria, els tècnics de l'Ajuntament de Gandia, els tècnics de l'obra, és un projecte comunitari. Això una miqueta és el que s'entén en aquests moments, en aquest cas, per salut comunitària. Mm. Per tant, aquests projectes que portem, estem molt contents que el conseller ens acompanyi i bueno, la primera visita serà de Jara Cubillos, que ella és el Ministeri de Sanitat, com sabeu, és una persona experta en atenció primària. Vos parlar de la importància de la intervenció comunitària en primària. S'ha de treballar en la prevenció, sí. O sigui que podem evitar molta gent que vagi a la consulta, que estigui en consulta a través del treball comunitari, a través del treball de fer programes com el tenim d'entrenar salut, de que la gent eixi a caminar en una persona, no? En un monitor, però que això desenvolupa una sèrie de polítiques de convivència, de situació, de deixar la soledat, de tindre amb qui parlar, se desenvolupa una millora d'aquestes persones que després va comprovat per part dels metges en les analítiques de que aquest caminal s'ha beneficiat pues, en una baixada del colesterol, una baixada del sucre, o sigui, que ha canviat i que ha millorat el seu estat físic conjuntament amb la part mental, que és la bondat d'anar en gent, de sortir en gent, i després ells ja queden en la gent, ja tenen en qui anar, sí, ja, la rutina. Ja la rutina, ja tenen mateix un espai de trobada, ja només necessiten el que és l'administració. Clar, però l'administració ha de fer aquesta primera passa, no? per inculcar aquests hàbits saludables. Jo suposo, Eva, que és un plaer com a tècnica treballar en un departament com és el de polítiques saludables i sanitat en la ciutat de Gandia, tan activa, no? En aquestes qüestions de influir en el dia a dia, no? d'aquestes rutines. Sí, és un plaer, a més, el treballar de manera interdepartamental dins del mateix departament, sí. Com fora, no? Per a mi el nom que tenen les jornades no és a l'atzar, que es diga teixint vincles, no? Sí. Parla molt del treball comunitari. Sí, és que no ho ha dit encara, teixint salut al territori, teixint, sí, perdona. I és un dels pilars de la salut comunitària, no? El teixir i ser vincle entre ciutadania i personal sociosanitari, no? Fer cohesió, com parlava l'Iduvina al respecte, per exemple, venim de pandèmia, on moltes persones s'han vist en una soledat no desitjada, no escollida, i ara està costant-los, no? Tornar a eixir i tornar a fer xarxa. I com iniciatives d'aquest tipus afavorís que les persones tornem, no, a la societat i puguem tornar a generar aquests vincles que es generen benestar i repercutissin, sí. En la nostra salut. I a més, quan parlem d'estar actius, com que costa, no, un poc, però hi ha reacció, hi ha participació en la ciutadania de Gandia d'aquest tipus d'iniciatives que tot i afectar a la salut, com que no tot el món està disposat, però Gandia sí, la gent respon. Sí, bueno, jo estic molt, molt contenta perquè des de que iniciàrem el procés al 2017 i en aquest moment pues, planificar l'estratègia de salut de lo que és la ciutat de Gandia i crearem aquest espai veïnal, aquest espai també, en aquest cas, intersectorial, que són on estan els tècnics, aquesta connexió entre salut pública i l'Hospital de Gandia, aquest treball conjunt, que jo sempre ho comente, que nosaltres podem poder afrontar el que és la pandèmia, la Covid, millor que altres àrees de salut, perquè teníem aquest treball que ja fem i que ens connectàvem i ens comunicàvem conjuntament, salut pública, l'hospital, els centres d'atenció primària. Això ens va permetre que en el moment de la pandèmia poguérem treballar conjuntament i nosaltres ajudar a l'hospital en el que necessitava i els centres d'atenció primària.
i per altra banda pues fer que d'alguna manera la resposta sanitària fos millor que en altres departaments i també que tinguérem menys metges i infermeres malalts i moltes menys de funcions que altres departaments. I això és gràcies al treball que havien fet de crear aquests espais i que ja ara la ciutadania ja ho té com normalitzat, no? Perquè ara, per exemple, estem treballant dos dels projectes que és molt bonic, que és el d'acompanyament psicosocial, doncs aquest és un projecte d'intervenció comunitària, o sigui que és un projecte que a partir de veure la necessitat que en la consulta dels metges d'atenció primària vivien que hi havia moltes dones d'un tram d'edat que realment no necessitaven anar al metge, el que necessitaven és un altre tipus d'atenció, mateix d'acompanyament, per eixir d'aquesta situació que estaven patint en aquest moment, de que s'autovaloraren i que tornaren a recuperar la seva autoestima. Per tant, pues, vam ficar en marxa en salut pública, també l'Hospital, el Departament de Salut Mental, l'Ajuntament de Gandia, aquest programa que té un gran èxit. I això una miqueta és la medicina comunitària. Així s'ha creat projectes des dels àmbits dels barris, des de les necessitats dels veïns, i que això evita que després hi hagi gent que vagi a la consulta, i evita que col·lapsem els serveis sanitaris, perquè de vegades no és necessari. Sí, implicació veïnal absoluta. De fet, a les 6:15 arranca oficialment, després d'aquesta conferència a Marc, la trobada veïnal Experiències de Salut Comunitària. Ahí hi ha tres propostes damunt de la taula, no?, per a aquest tram d'aquestes jornades. Comenteu-nos de forma resumida entre les dues. Eva. Tenim la primera experiència, que justament parlarà dels consells participatius que s'han generat en Aragó, on a base d'aquests vincles que parlaven, no?, de l'associació de veïns juntament amb el centre de salut, han creat el procés participatiu per a millorar la salut d'un barri concret. El barri que és de les Delícies, que és a Saragossa, i a partir d'ahir pues, han creat els seus propis consells de salut per a millorar la salut. Per tant, des d'ahir podem millorar en situacions que puguem tindre. Nosaltres tenim molta problemàtica pues, en el barri de Beniopa, degut a que en aquests moments el que és el centre de salut de Beniopa té moltíssims pacients. Realment necessitem obrir ja res de Corella. Claro, això fa que se trobi una situació molt col·lapsada. Pues, si tu fas un treball en els veïns conjuntament en el centre de salut, vale, per ajudes a veure quina situació, què passa en els metges, què podem fer per a solucionar això, que els veïns puguen ajudar, els metges derivant pacients, bueno, persona, pues mira, no cal, perquè jo puc acompanyar-lo a tal puesto, puc fer aquest tipus de teràpia en ell, a mi ho podem derivar d'evitar que estiguera tan col·lapsat. Sí. Per tant, són processos que han fet des de la participació de lo que seria de l'entorn veïnal. Així és, optimitzar recursos. De forma, perquè estem ja en el tram final d'aquesta xerraeta, ens anem a una segona experiència. Sí, la de Ràdio Nicòsia, que són persones que han tingut un procés de problemes de salut mental, algunes d'elles que han necessitat intervenció mèdica i altres que han pogut fer-ho sense aquesta intervenció mèdica. I es comptaran l'espai que ells han creat en la societat per acollir i tindre cura de persones que puguen estar en un procés semblant. Això és en el territori, en Barcelona, no? En l'àmbit català de Barcelona. Sí, és un projecte molt important, que a més que té molt a veure també la ràdio, li diuen Ràdio Nicòsia, és un projecte i bueno, que ens agrada portar-lo perquè en aquest moment que s'està donant moltíssima atenció a la salut mental, pensàvem que era necessari en aquestes jornades pues, donar una miqueta i se mostra d'experiències que estan portant-se endavant, tot i que nosaltres també tenim molt bones experiències a Gandia, com el col·lectiu Obertament, que treballa des de fa molts anys, o el que seria, en aquest moment tenim el programa de SACEM, o el que tenim també el que és el CRIS, mateix, i el que és l'associació també que tenim, ASAEM, que tenim a Gandia, que porten molts anys treballant en aquesta línia, però sí que aquests són projectes de comunitari que impliquen a la ciutadania i als veïnats. Així és. I la tercera experiència, rescatant el poder de la comunitat, una experiència grupal de dones a Gandia. A Gandia, efectivament. Esta és la que comentava l'Iduvin abans, que està portada juntament amb Salut Pública i amb la Unitat de Salut Mental. I no vull contar massa, perquè preferís que ho escolteu de veu d'Imma i d'una de les partides integrants d'aquest primer grup. I anem a llevar a començar el quart grup ja. I ens contaran com han recuperat aquest poder, no?, que havien perdut per circumstàncies vitals de cada persona i com recolzant-se en persones entre iguals
han pogut superar i adquirir unes habilitats o reforçar unes habilitats que ja tenien però havien oblidat que tenien. Mm-hmm. I després hi ha un debat, perquè també és un poc que la gent participi, no? El públic que estiga, recordem, col·lectius veïnals, qui vulgui participar, accedir a la pàgina web gandia.es, anar fins baix de la plataforma, ahí estan els banners, el que és el cartell d'aquestes jornades, la quarta edició de Salut Comunitària, i ahí poden inscriure's de forma fàcil per a poder aprofitar aquestes jornades. I després hi ha una cloenda, tancament, que va a càrrec de Pepa Cases, no? Per a posar-li el punt final. Efectivament, sempre en les jornades ens agrada ficar mateix, pues, un detall diferent, no? Per a donar un aire de lúdic, d'alegria, d'haver fet un treball ben fet i que la ciutadania, pues, quan se vaja, també se'n vagi relaxada i contenta. Així, perquè ara són diverses hores de tindre que atendre ponències, però és l'últim moment que siga sempre de agraïm a Pepa que hagi acceptat, pues, acompanyar-nos un ratet en aquesta jornada. Així és, no pot tindre millor colofó, no? Aquestes jornades després d'un contingut més que interessant per a debatre, per a treballar el que és el tema de la salut, el tema de la prevenció, el tema de la implicació veïnal en aquestes polítiques saludables, polítiques en l'àmbit de la salut, que es pertoca directament a totes i a tots. I tot això en el Saló d'Actes de la Casa de la Marquesa, la Casa de Cultura de Gandia, el pròxim dimecres, dia 30 de vesprada, de 5 a 8 està previst l'horari, així és que més fàcil. No es pot posar. Recorden, gandia.es, van al final de la pàgina web de l'Ajuntament de Gandia i ahí busquen el cartell de les quartes jornades de salut comunitària, cliquen i ahí es fa l'inscripció de forma fàcil. Moltíssimes gràcies per la visita i convidar la gent que participe, no? Efectivament. N'hi ha un tope de descripcions? Pues l'aforament que té la sala. L'aforament, així és que ens encanten, sí, perquè la veritat és que sí. Ja hi ha més de 100, ja superen els 100 amb creus, així és que ens encanten si els interessa aquestes quartes jornades. Sí, i la gent que no puga accedir perquè ja s'ha completat l'aforament, tenim la via Zoom que permetrà que puguem participar en el debat, i així la gent que no hagi pogut inscriure's però t'interessa en participar, per el canal de YouTube de l'Ajuntament se podrà seguir sense necessitat d'haver-se inscrit prèviament. Perfecte, tranquil·lament des de casa o des d'on estiguin. Moltíssimes gràcies, un plaer, gràcies per la visita i enhorabona per tota aquesta tasca i a disfrutar d'aquestes quartes jornades. Moltes gràcies. Posem el punt i final nosaltres, així ens agrada parlar de salut, de polítiques que ens faciliten aquesta vida saludable, sobretot la implicació veïnal en el desenvolupament d'aquestes polítiques saludables en l'àmbit municipal, perquè sabem tots que la sanitat és una responsabilitat autonòmica de l'administració autonòmica, però queda ja evident, palès, a més de jornades, que des de l'administració local es pot fer i molt per a contribuir a aquesta vida saludable de totes i tots. Posem el punt i final. Així, gràcies per acompanyar-nos i fins al pròxim programa. Agricultor, en AgroSafort te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.